Bueno, no sé si esto funciona, pero en marcha está. Mirad, chicos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? ¿Sabéis qué día es hoy? Hoy es 1 de abril. Y el tiempo que hace está muy nublado i els graus centígrads ho he mirat este matí, eren molt poquets, també, doncs un 12 o 14, no recordo. Bueno, segur que vosaltres esteu mirant tots els dies. Vale, però jo el que volia comentar amb vos avui, primer de tot, saber que esteu bé, ja vegeu que jo també estic bé, estic a casa, amb la meva família tot el dia, igual que vosaltres. I bé, doncs avui, 1 d'abril, és una festa especial en França, que és el Dia dels Innocents. Si a Espanya correspondria al dia 28 de desembre. Però en França és avui, 1 d'abril. I què fem els francesos per a celebrar aquesta festa? Hi ha una tradició que la veureu ara en la pantalla, vegeu que hi ha molts peixos. Doncs és el que fem és, en un full com aquest, dibuixem un peix. Quan més gran, millor. Veu? I després el retallem. El retallem. I quan més peixos tingueu, millor. Perquè aquest peix que fem? Amb un tros de cel, de cinta adhesiva, volia dir, de celo, con un trozo de celo, cogemos el pececito y lo pegamos a la espalda de los familiares que tengáis en casa. Y esa es la bromita. Entonces, durante el día de este 1 de abril, lo que hacemos los franceses es pegar pececitos sin que nadie se entere en sus espaldas. Y así todo el mundo se ríe. ¿Qué os ha parecido? Mola, ¿no? Adeu, fins demà.